diguem-ne, una visió del que són els compliments normatius de les emissions i el que són la monitorització de la qualitat de l'aire al terra, no? Que és el que al final ens preocupa, que és molt forta. O sigui, no hi ha referents, no tenim referents, no dic que no estiguin, però nosaltres no els coneixem, d'una xarxa tan extensa i tan, diguem-ne, tècnicament adequada, no? Crec que el tema és que ningú s'ha quedat estancat des d'aquest punt de vista, sinó que hem anat tots plegats intentant buscar aquests punts del que significa la millora, també, en el sentit, diguem, de tota la captació, de tota l'obtenció de dades. I després aquí segurament entraríem un debat més generalista, diguem, d'aquesta societat que estem vivint en aquests moments, que és possible que tenim moltes dades i no les sabem comunicar. I hi ha un altre element que també val la pena posar en valor, és que totes aquestes dades són públiques. Vale? Per tant, diguem, aquest és l'altre element que jo crec que també hem après com a societat de comunicar, de donar aquesta publicitat.